vaig ser regidora, vaig estar uns quants anys de regidora i m'ho vaig passar molt bé. Era una cosa que estava, no sé, és diferent que ara. I vaig fer moltes coses. Primera de tot, una d'aquestes era per les dones, que vaig fer moltes activitats, i venia molta gent i s'ho passaven bé i era molt agradable estar amb elles. Hi havia un grup, una gent que t'ajudava i estaves fent moltes activitats, es feien xerrades. El dia de la dona una vegada vam fer un sopar, vull dir que fèiem coses, moltes xerrades, d'això fèiem gimnàsia, el country que vam començar, una sortida, berenassos, feien bastants berenars, allò que fas. També vaig començar amb això dels treballadors familiars, que vam aconseguir una treballadora que anés a les cases, si hi havia malalts, o tenien d'anar a fer unes hores, a fer companyia, i també d'això, la gent que hi ha molt disseminat, hi ha molta gent gran, hi ha disseminats, i llavors per la gent gran també d'això i d'aquí va anar seguint tot això dels serveis socials, d'aquí va sortir tot això, va començar també això. És el poble que vaig néixer, el poble que Vic, però és un poble que em sap molt greu, que és molt tancat. I costa molt la gent que s'obri. Per això estic dient que quan jo hi era, i llavors que s'obria tant, s'obrien a les festes, et venien i tenies tanta d'això de la gent, doncs ara fas festes i no et venen. Ara no venen. Fas coses i no veus aquella... No venen. Jo visc en una casa pairal, vull dir, visc en una masia, i a mi això és vida. Això és vida, no visc... Jo en una ciutat no hi podria viure. Jo visc allà i estic molt bé. És molt diferent que estar tancat en un pis. Jo el que tinc és això, el més bo és el que tinc, perquè per la pandèmia vaig estar molt bé allà.